Como dice Humberto Ramos, por los sueños se suspira, por las metas se trabaja. Un PCI és un curs oficial de l'ensenyament postobligatori i que té una durada d'un curs acadèmic. En un PCI, els alumnes estudien, per un costat, el temari de l'ESO, però més sintetitzat. Fan un mòdul de llengües, que inclou català, castellà i anglès, un mòdul de matemàtiques i un mòdul d'entorn social i territorial. I, per un altre costat, aprenen un ofici. A la Mercè, concretament, poden escollir entre fabricació mecànica i soldadura, manteniment d'equips informàtics, imatge personal i reparació de vehicles lleugers. Cal destacar que els PCI són eminentment pràctics. De les 6 hores que estan els alumnes a l'institut, 4 estan al taller i 2 estan a l'aula. També és molt important que els nostres alumnes fan pràctiques, com els de grau mitjà i superior. Exactament fan 180 hores. Els PCIs estan pensats pels joves d'entre 16 i 21 anys que no han aconseguit certificar l'ESO. Per la meva experiència, puc assegurar que en el 99% dels casos són joves que han tingut problemes conductuals més que un problema de capacitat. Si tenen ganes de reconduir les seves vides, el PCI és una gran oportunitat, perquè trobaran grans professors amb ganes de reconduir-los per ensortir-se i poder incorporar-se ja sigui al món laboral o ja sigui als estudis. I per l'altre costat, si aproven una avaluació extraordinària que es fa durant el curs, podran accedir a grau mitjà i continuar amb la seva formació professional. Qualsevol dubte, qualsevol pregunta, no dubteu a inscriure-us al correu o trucar-nos per telèfon.